Bon dia, Satnam. Avui em poso en contacte amb vosaltres perquè us voldria compartir una comunicació celestial que he creat. Una comunicació celestial, per aquells que no soleu venir a les classes de Shakti Dance, és el que realitzem a la sisena part. És el cant d'un mantra, però que a més de cantar-lo, l'escenifiquem i el representem amb el moviment del nostre cos, normalment asseguts. Per tant, el moviment és bàsicament del nostre tronc, dels nostres braços, de les nostres mans i de la direcció del nostre cap. Llavors, el mantra que jo he escollit per crear aquesta comunicació celestial és el Gayatri Mantra, que va ser un mantra creat pel desè gurú, el gurú Gobind Sikh de la tradició Sikh. Llavors és un mantra que consta de 8 parts, és a dir, és un Ashtanga mantra, i el que diu és Govinde, que és sostenedor, Mukande, que és alliberador, Udare, que és il·luminador, Apare, que és infinit, Haryang, destructor, Karyang, creador, Nirname, sense nom, i Akame, sense desig. Llavors, els moviments que realitzarem amb aquest mantra és Govinde, ens posarem fent un cercle, que és la forma de la unitat, amb els nostres braços, empenyent amb les nostres mans cap a baix, i tenint com a punt central d'aquest cercle el nostre malic, que és el que ens sustenta, de fet, el nostre cos físic. Govinde, Mukande, que és alliberador. Doncs bascularem la pelvis cap a un costat per tal de poder alliberar el nostre braç i bascularem la pelvis cap a l'altre per tal d'alliberar l'altre. Govinde, Mukande. Udare. Farem la flor de lotus amb les nostres mans a dalt i alinearem molt bé la nostra esquena per tal que pugui circular l'energia i canalitzar-la i per tant poder-nos il·luminar. Després ve Apare, que és infinit, i realitzarem un moviment infinit amb el nostre cos i les nostres mans, enrere i endavant, però no del tot ben definit, perquè precisament és com infinit, no té forma. Un cop som al davant, agafarem allò que tenim, allò que ja no volem, i ho destruirem amb el Haryang, portar-nos-ho al nostre tercer chakra, a l'alçada del malic, per tal de destruir-ho, de digerir-ho. I d'aquí crearem, entrellaçarem els nostres dits, arribarem a l'alçada del nostre cor i crearem. Seguidament diu Nirname, Akame, Nirname sense nom, esborrarem el nostre nom, que està també en el tercer chakra, Nirname, Akame, sense desig. Anem al segon chakra, que és on hi ha el desig. I fixeu-vos que fem com una basculació pèlvica enrere i una baixada del nostre cap en sentit d'humilitat per no tenir aquest ego del nostre nom i que el nostre desig tampoc surti de l'ego, sinó que surti del nostre cor. I seguidament, com que torna a començar el mantra Govinde, tornem cap endavant, ens tornem a allargar i ens tornem a sentir sostenidors. L'efecte que té aquest mantra és que és un mantra que elimina bloquejos kàrmics del passat o de vides passades, purifica tot el nostre camp electromagnètic. I el que jo he sentit al fer la quarantena és quan repeteixes quelcom 40 dies seguits, que diuen que és la primera manera de poder començar a integrar un mantra o qualsevol cosa que realitzem. Ha sigut com que aquests 8 aspectes de Déu, que aquests 8 parts que parla el mantra, el Govinde, Mukande, Udare, Apare, Haryang, Karyang, són realment les 8 característiques que tenim tots dins de nosaltres, Tots som capaços de sostenir-nos i som capaços de sostenir els altres, tots som capaços d'alliberar-nos dels nostres bloquejos i d'ajudar a alliberar els altres. Tots en el fons estem il·luminats, és que som llum, I tots som sers infinits. Nosaltres ens definim pel nostre ego i definim els altres, però en el fons som realment infinits, com és infinita la natura. Després, tots tenim la capacitat de destruir allò que ja no volem, de destruir allò que ja no ens serveix i crear des del cor allò que nosaltres realment desitgem per ser millors persones, per ser capaços de donar més amor, per ser capaços de ser més feliços en el fons. I això sí, per poder tenir totes aquestes característiques és com que has de borrar l'ego i has de borrar aquest desig més
més terrenal, no? Diguéssim, d'aquí al Nirname i a l'Akame. Això és el que jo he sentit durant la meva quarantena, però m'agradaria que vosaltres també us animéssiu a practicar-la i a escriure'm a veure què sentiu, no? Què us desperta, què sentiu mentre realitzeu la comunicació celestial, què sentiu quan la finalitzeu, no? Quedar-vos una estona amb els ulls tancats sentint allò que us transmet aquesta comunicació celestial. Doncs moltes gràcies, molt agraïda per la vostra atenció i Waheguru. Govinda